Ahir em van convidar a l'estrena de Pel davant i pel darrere. I avui un altre. Saps que torna Maricel? No és Maricel, és Mar a Mar. Jo a la reposició del 2004 recordo haver parlat amb el Carlos Gramaje. Només la conviden a les reposicions. Abans, les estrenes hi havia molt més. Total, això s'ha de llançar. Això és el que m'agrada de les estrenes, en què pots parlar de tu a tu amb els actors. Fer networking. Bonzo! No m'ha vist. Ai, mira! Ja són aquí! Ja era hora! Va, que estan servint el cava! cava!